Us saludem en aquest espai de tertúlia a la Rambla que oferim diàriament de dilluns a divendres aquí a Penedès Televisió, que també podeu escoltar per Ràdio de Franca i que el fem en directe a primera hora al matí i després en reposició el podeu escoltar o veure també a la tarda o al vespre en la nostra programació. I els divendres amb participació de polítics de l'àmbit local i avui ens acompanyen l'Aureli Ruiz de Junts per Vilafranca, bon dia, la Gemma Urgell d'Esquerra Republicana, bon dia també, bon dia. I el Xus Magallón de la CUP, bon dia a tots tres. Bon dia. Benvinguts. Deu haver estat una casualitat perquè tenim un calendari, sou sis. Sou sis representants de sis grups municipals i aneu rotant, vull dir que no està fet expressament, ha donat la casualitat. Però avui és 1 d'octubre i em sembla que dintre del que és l'Ajuntament de Vilafranca, aquells que tenen potser més significat en relació a l'1 d'octubre o poden recordar-lo d'una manera diferent que els altres grups municipals, potser sou els que esteu aquí representats, no? Més o menys. Com ho recordeu, Aureli? Com recordeu aquell 1 d'octubre? De farà 4 anys, eh? El temps passa que vola. Sí que passa ràpid, és veritat, perquè la veritat és que sembla que va ser ahir, però recordo perfectament tot com va anar, a més no només el dia 1, sinó tota la prèvia. Van ser dies molt intensos, a més era la culminació, diguéssim, de tot una sèrie de coses que havien anat passant els anys anteriors. I realment va ser, jo diria que apassionant, no? Per molta gent, ho vam disfrutar molt, perquè va ser un dia reivindicatiu, però també festiu, perquè vam veure que realment la gent es va sumar a un moviment col·lectiu que jo diria que no s'havia vist mai, no? Una cosa com aquesta, almenys aquí, eh? No sé, suposo que al món hi pot haver algun exemple, però jo no recordo mai haver vist una cosa així, on a més la gent defensava una cosa tan important com poder anar a votar, o sigui, muntant autèntiques, no diria barricades, perquè no es tractava d'això, perquè allà podia passar tothom tranquil·lament, però sí que defensant, no? Aquest dret a votar, que realment doncs, és com ho vius d'una manera molt apassionant, perquè te'n dones compte de la importància que té per molta gent el fet aquest, no? Només de poder exercir el teu vot o poder decidir quin és el teu futur entre tots, no? Perquè aquell dia es podia votar qualsevol cosa, podies votar que sí, podies votar que no, podies no anar a votar si volies, també, per què no, però va ser molt apassionant. I després, evidentment, tota la tensió que es va viure aquell dia, perquè, clar, comences amb una activitat doncs, molt potent, molt festiva i amb moltes ganes, i després, doncs, amb aquell neguit, aquella situació de neguit que veies amb imatges que anaven apareixent, doncs, evidentment, per les xarxes socials, pels whatsapps, tot això, corrien imatges per tot arreu, i encara reforçava molt més aquest sentiment de defensa, no? que vam tenir. La veritat és que ho recordo i, com deia, d'una manera molt positiva, però també amb molt de... Bueno, després també, i si voleu parlem de després, però jo penso que en aquell moment, ara estem parlant d'aquell moment... Estàs parlant de la primera hora del dia 1, sí. Eh? No, sí, sobretot de la primera hora. Però no, però jo crec que tot el dia va ser intens. No? Això va ser, és la paraula. Sí, i tant que sí. Gemma, com ho vas viure tu? Ho vaig viure amb intensitat, però no només aquell dia, sinó també tots els dies previs, no? Tot el que va anar passant aquell mes de setembre i aquell mes d'octubre, aquella tensió, també aquell moviment que hi havia, no? Durant els dies previs, en què aquí a Vilafranca doncs, remuntàvem, empaparàvem els carrers, pintàvem pancartes, gent anant als col·legis, jo recordo la nit d'això, aquesta nit, doncs, estava Cristòfor Mestre, amb altra gent, veïns, que no coneixia de res, no? I que ens trobàvem allà i conversàvem, o la matinada aquella, estar davant de l'Olo Anglada, llevar-te a les 2 de la matinada per veure què, no? Què passaria, i estar allà a la porta, i parlant amb gent, i sobretot noto molt, no? Aquella sensació de veïns de l'Escala que no havíem conversat més enllà de l'Olo i la Déu, no? De l'ascensor, doncs, estar allà compartint, doncs, aquell dia, no? I també amb molt neguit, a veure què passaria, si podríem votar o si no podríem votar. I després, en la mesura que va anar avançant el dia, no? Que et vas anar enterant d'aquesta repressió tan aferrissada, d'aquests cops de porra que hi van haver en molts col·legis, ferits i aquelles imatges, no? I pensaves, uf, què està passant, no? No, aquesta resposta de l'Estat tan repressiva i que ens ha portat, no? Encara a hores d'ara amb aquests 3.000 represaliats i de més. Per tant, és un dia en el qual es va demostrar que hi ha un gran... una gran necessitat de sortir al carrer i de demostrar doncs, que podem. Xus, no repeteixis massa els arguments, però digues alguna cosa nova. Si pots. És difícil, perquè quasi s'ha dit tot. No? O sigui, jo recordo, i ho recordo, i encara que soni atòpic, com una festa democràtica, realment. O sigui, la gent tenia clar que havia que defensar allò, la gent tenia clar que havia que, com un orgull de poble, defensar-lo, participar, preparar-lo, i a mi el record més important que tinc és aquella cohesió amb persones que ideològicament estan lluny, però que tenien un objectiu comú. I això
és el record que tinc ficat dins. Neguit, òbviament, però jo més que el neguit recordo el valor de la gent. Quan la gent se posava a la porta, quan venia el binomi dels Mossos i preguntava i qui és el responsable? I tots deien tots. I allò que et fa pensar que com a poble tenim un futur i que tenim que defensar-lo. I que tenim un concepte d'identitat que és fort i que està arrelat i que tenim que treballar-lo i hauríem de continuar treballant-lo. És el record que tinc intens, no? Aquest, s'ha quedat allà dins, però és veritat que també va haver aquest neguit d'aquelles coses que van passar i demés. Mm-hmm. Bonic. Sí. Realment bonic. Tot i que comentaves, no? Tot i que la repressió que va exercir l'Estat va ser molt dura i les imatges doncs, realment ens van frapar a tots, no? Malgrat tot, a l'acabar, el fet d'haver pogut acabar aquí a Vilafranca d'una manera més o menys tranquil·la, diria, perquè també hi va haver neguit, no? Evidentment, però sí que poder acabar, doncs, va ser com una mena d'alliberament total, o sigui, poder sortir i anar a trobar-nos a la plaça de la Vila. Recordo perfectament les abraçades, no sé si de precedent, però les abraçades amb el regidor de la CUP, el Marcel, que en aquell moment en vam fer a la plaça, perquè vam dir, escolta'm, ho hem aconseguit que s'hagi pogut votar, ho hem fet entre tots. És evident que els polítics teníem una certa responsabilitat, és evident, no? Perquè al final els polítics que estem a l'Ajuntament sempre exercim alguna cosa, alguna activitat concreta que potser no fa la resta de la gent. Però es va demostrar que no era una cosa nostra, era una cosa de la població. És que jo crec que el bonic d'aquell dia va ser precisament això, el poble i aquesta unió entre gent diferent però que tenia un objectiu. I l'objectiu era manifestar la seva voluntat. I això està claríssim. Escolta, algú que escolti la tertúlia, quin avorriment. Sí. Estan d'acord, diuen el mateix. Clar, les tertúlies són per contrastar algun tipus d'opinions, no? Però ho hem aconseguit. Després de 4 anys, allò hi havia unanimitat. Ja ho hem escoltat, no? Tots vau tenir els mateixos sentiments. Però 4 anys més tard, per exemple, ahir en el debat de política general de la Generalitat, aquí sí que hi ha opinions diferents, no? Fins i tot sobre el que va passar fa 4 anys. La CUP, per exemple, deu considerar que allò no era prou vàlid perquè se n'ha de fer un altre, m'imagino. I Esquerra i Junts van votar, però diferent també. Un es va abstenir, l'altre va votar en contra. Per tant, hi ha 3 opinions diferents, aquí veig, després de 4 anys. Sí o no? Clar, aquest és el que dèiem, que per això deia una mica el després, no? És una llàstima, no? En general, que no hi hagi una estratègia clara i conjunta. Segurament perquè evidentment diferim, no?, en què s'ha de fer, això segur. Però jo crec que els partits aquí haurien de quedar una mica al marge i haurien de treballar molt més, com es va fer abans, amb tot el que és la societat civil i tal, i anar conjuntament amb una estratègia, doncs, única amb aquest fet. Perquè, clar, ara, jo ho entenc, que possiblement allà es van cometre errors. Quan vam arribar a l'1 d'octubre, potser alguns es pensaven, o jo també inclús diria que m'ho pensava, que la cosa tindria un resultat relativament immediat. Hi havia un mandat que va sorgir d'allà i, clar, et crea una certa frustració quan veus que no acaba d'avançar i segurament és perquè l'estratègia no està massa clara exactament al final, no? I aquí és una llàstima que no podem avançar una mica més. Jo, bueno, crec que l'objectiu el tenim, no?, almenys aquests 3 partits clar, no?, que és aquesta amnistia, aquesta independència, aquesta autodeterminació, no? Però el que està clar és que aquest referèndum l'hem de poder fer, s'ha de poder guanyar i s'ha de poder implementar. Per tant, per poder fer aquests 3 passos, cal, doncs, que hi hagi una negociació constant amb l'Estat, amb les forces polítiques de tots els partits que representen la ciutadania, amb la societat civil. És una feina que bueno, la CUP li volia posar una data, no? Però és que si ens anem posant dates, també ens anem posant com una soga, no?, al coll per anar avançant, no? Lo important, jo crec, que és anar fent passets, anar negociant i anar avançant per aquest fi, no? Perquè si hem de trobar aquests grans acords aquí, però també que la comunitat internacional serem realment rellevants i ens miraran quan vegin que aquí, doncs, s'ha pogut arribar amb un referèndum acordat i guanyat, perquè llavors tindrem les eines per poder-lo implementar. Sí, però. I un però molt gran, no? Això és com un matrimoni que està en una situació molt difícil, que cada dia s'estan tirant els plats pel cap i estan barallant-se que els portarem. I això som nosaltres i l'Estat espanyol. Llavors, si no dius aquest dia tenim
que fer això, tomar una decisió, prendre una opció o fer algo, no podem suspendre sine die les coses. I aquesta és la gran diferència de pensament, no? Nosaltres creiem que hi ha que posar una data i ser clars i durs, i sobretot en un estat que no vol negociar, que continua fent el que està fent. Fa, no res, la tertúlia de la setmana passada estàvem parlant del Puigdemont i del que havia passat en ell, no? I això és voluntat d'un estat, perquè és l'estat el que manté aquelles ordres i aquelles accions, no? Llavors, si tens davant un que, bueno, deixem passar el temps per veure què passa, nosaltres tenim que forçar, i tenim que forçar perquè, precisament, ho hem dit abans, tenim un manament, i un manament és el que ens ha dit el poble, i el poble ho va dir l'1 d'octubre, però ho ha tornat a dir ara. I al Parlament la realitat que n'hi ha és la majoria que hi ha, i aquesta majoria té l'obligació i el deber moral de respondre als seus votants i la voluntat d'aquestes persones, no? Clar. El que passa és que és veritat que tenim unes visions diferents i diferents i una divisió important. I cada un té les seves guerres, no? Sí. Junts, són junts, però no sé si estan junts. No, és exacte. Aquí cada un va per un món. I clar, i al final, nosaltres des de la CUP el que veiem és això, no? I hem dit, bueno, sí, arribem, donem suport, serem conscients de que és un moment important, però el que no volem és tornar a un autonomisme com el que tenien abans. I sembla que el que tenim davant, de companys de viatge, estan optant per aquesta opció. Llavors, clar, la nostra proposta no ha variat, continua sent la mateixa. Jo crec que el problema, ho deies, no? No tenim una estratègia, per això Junts es divideix i els altres també, o sigui, arriba, surten mil partits, mil cosetes, perquè no hi ha un... Segurament no hi ha un lideratge, també, en tot aquest tema. Una de les coses que a mi em va frustrar molt després de l'1 d'octubre va ser que jo estava convençut de que ens havíem preparat més. O sigui, estava més preparat el país per poder fer el pas, no? I ens vam adonar que no hi havia res. Llavors, clar, aquesta sensació de dir, ostres, doncs potser ens han fallat una mica aquests dirigents. Igual era perquè no era fàcil, eh? Però jo crec que no es va explicar prou. I llavors, clar, fem tot un moviment a l'1 d'octubre potent, no? Que té una continuació al cap de dos dies amb unes manifestacions com no s'havien vist mai arreu del país, perquè s'havien vist manifestacions a Barcelona, moviments concrets l'11 de setembre, però, ostres, una manifestació que s'atura el país, que tothom surt al carrer, jo vaig quedar impressionat aquests dies. I dius, vale, i ara? No, declarem la independència, però no la declarem. Bueno, doncs, a veure, però no la declarem per què? No, és que ens hem d'esperar. Quant de temps? Escolta'm, què s'ha fet? Ja som a 2021, portem 4 anys. S'ha fet alguna cosa? Igual s'ha fet alguna cosa i no ho sabem, però realment no tenim aquesta sensació de que s'hagi avançat. Lògicament, la CUP diu, tenim pressa. Vull dir, escolta, fem alguna cosa. No sé si el referèndum és el millor. Possiblement, tornar a fer un referèndum com el d'octubre, la gent és el que nosaltres no veiem, perquè diem, home, ja ho vam fer. Vull dir, no sé, ara hem de fer alguna cosa diferent, hem de fer alguna cosa més. Un referèndum acordat amb l'Estat? Impossible. No. Vull dir, bueno, jo soc dels que creu que és que mai. L'Estat s'ha negat sempre. Mai. Sempre. Potser d'aquí 40 anys. Podem esperar 40 anys? No ho sé. Vull dir, hem d'esperar dues generacions que passin. O sigui, jo crec que hi ha d'haver alguna cosa, i jo, bueno, soc dels que crec que el que hauríem de fer és treballar una gent concreta, un equip de gent que en sàpiga, muntar el que s'ha de muntar i després, en un moment donat, dir, escolti'm, senyors, això o marxem? I llavors els altres diuen, ah, no, marxem. I llavors, clac, desconnectar. Però això se n'ha de saber molt, eh? I no sé si estem en aquest punt. Crec que això es podria fer treballant gent bona, gent amb capacitat, i a més que hi hagi doncs, una unitat d'estratègia dels grups, cosa que ara mateix no li veig. És que el problema principal és aquest, és aquesta unitat d'estratègia. O sigui, l'objectiu jo crec que està clar, però no està clar per tothom. I, bueno, les estabilitats són les estabilitats i el que cada un busca és el que cada un busca, però jo crec que el poble ens va dir unes coses molt clares i això és el que ens obliga. Sí, però jo penso que si realment no ho anem demostrant elecció rere elecció, perquè aquestes darreres sí que hi ha
vull dir, es va guanyar majoria i de més, però tampoc va haver un índex gaire elevat de votants, no? Si anem aconseguint això, si es va avançant per aquesta part, si es busquen complicitats també a nivell internacional, ens miraran quan realment aquí demostrem alguna cosa. I a l'Estat, doncs, hem de trobar també aquestes aliances, aquesta negociació, que és molt complicada, estic segur. Vull dir que estem a anys llum, val? Però comencem a teixir les aliances o el que sigui, perquè si no, no podem tornar a fer un 1 d'octubre com el del 2017, que acabi generant frustració. Tenint aquesta necessitat i tenint la necessitat de dir o sí o no, o caixa o faixa, i això només pot fer mostrant al poble la seva voluntat, sigui positiva o negativa, però mostrant-la, i això només es pot fer en un referèndum. Tot lo de més és teòric, és imaginari i és el que vulguis, però si no és així no es pot fer, llavors n'hi ha que posar una data i dir, escolta'm, aquesta data. No, ho entenc, jo t'ho dic, ho entenc, però el que ens crea dubtes és si hem de tornar a fer el mateix, o sigui, aquest és el dubte, perquè ja ho vam fer, llavors al final tampoc, i a més el que diu, els percentatges ara mateix tampoc són sobrats, no és que el 80% de la població estigui a favor de la independència, o sigui, no, almenys no ho creiem que sigui així, no? Llavors hem d'anar fent moviments. Però és veritat que quan hi ha gent que diu és que només el 52%, no? Aquest número que es diu, va votar independència en les darreres eleccions, i llavors, com si això no validés res, jo dic, home, què és, que el 48 sí que ho valida? No sé, que valida que ens mantinguem on estem. Jo dic, potser el que hem de fer és anar treballant. Però jo crec que la gent, hi ha molta gent que en el fons, apa, no són els 48, és contrari a la independència, sinó que el 48 hi ha una part que sí, però hi ha una part que és indiferent. No? I aquesta gent que és indiferent és perquè pensa, doncs tampoc estan tan malament, i tant me fa, no? I que, és igual. Sí, i si som independents, doncs perfecte, i si no ho som també. Hi ha de gent de tot. I jo crec que un dels... I hem de pensar en aquesta gent. Un dels errors que van cometre és que no van explicar què és el que volien construir. Clar, i van dir que tot era molt bonic, molt bonic, molt bonic, però no van dir, volem això per solucionar això, això per solucionar això, i això l'articularem d'aquesta forma. I aquest és el missatge que hi ha que envia aquest 48% o aquell percentatge que està dins d'aquests que són... Sí, bueno, que no, sí, però no. Que no saben. Clar, és que és això, voldríem explicar que la independència és la possibilitat de poder tenir millors drets, millor igualtat d'oportunitats, i s'ha d'explicar molta cosa encara, no? Per aconseguir, doncs, aquesta majoria més aclaparadora, no? Per poder aconseguir-ho. I fa falta també explicar-ho, no? Explicar amb tots aquests que no saben si sí si, si no, no? Doncs què pot representar el fet de ser un estat propi. I òbviament, en exemples fàcils i entenedors, sí, perquè sí, sí. Si tu ets independent i tens el teu país, a lo millor en el teu país i en el teu món, fer una cançó en contra d'algú no te porta a la presó, que és el que està passant. Exemples d'aquest tipus són els que hi ha que projectar la gent. O, per exemple, que si tu tinguessis un estat propi, les decisions respecte a les rodalies i els trens i tots aquests retards... No tens no que passaria, anar de viatge a Madrid. No has d'anar a Madrid a demanar coses, sinó a que fer, podries segons fer, quins viatges ho podries en representació fer de... aquí. Mm-hmm. I com... Entrem en matèria ferroviària, que també havia de sortir avui a la tertúlia, perquè a més aquest dematí torna a haver-hi... Recordem que la tertúlia la fèiem a primera hora al matí, després potser al vespre s'hauran arreglat els trajectes ferroviaris, però de moment aquesta hora al matí hi ha problemes de ferroviaris, sí. Com n'hi va haver ahir, que hi va ser un enrenou de veritat, no? Clar, una cosa és la Rodalies i Renfe i els maquinistes que fan vaga, l'altra cosa és això que deies, Gemma, d'haver d'anar a Madrid a reclamar millores pel cobriment de les vies a Vilafranca del Penedès, en aquest cas que és la... Hi vam anar aquesta setmana, per part d'Esquerra. Sí, sí, sí. El dimecres vam anar a Madrid, no?, amb la voluntat, bueno, vam aconseguir una reunió a Madrid per veure, doncs, com estava tota la problemàtica de la cobertura de la via, que recordem que des del 2004, no?, hi ha, doncs, aquest conveni, aquests 20 milions d'euros que té l'Ajuntament allà parats per poder construir, i amb la voluntat, doncs, de poder incidir i de poder apretar més per aconseguir-ho, i també, doncs, per parlar de tot aquest pas de la problemàtica que tindrem d'aquí un temps amb tot el pas de mercaderies per aquí a Vilafranca, i posant sobre la taula alguna altra possibilitat, no?, com és l'eix transversal, doncs, que els trens de mercaderies puguin passar, doncs, per Lleida, Cervera, Igualada, a Barcelona, i estalviar-se, doncs, tot aquest pas que passarien tots aquests trens pel mig de Vilafranca. Vam anar amb aquesta voluntat, doncs, d'incidir, de reclamar,
I bueno, des d'allà ens van dir lo estamos trabajando en ello, no? Però bueno, la voluntat aquesta de pressionar, d'apretar i de dir aquí estem amb ganes de que les coses se solucionin. Amb aquest govern del PSC, que a més estan a Madrid, i de Junts per Vilafranca, doncs aquests últims temps no se sap gaire ben bé què fan, l'alcalde fa un temps va dir que a ell no li agafaven el telèfon, bueno, no sé, la voluntat era doncs, d'ajudar i contribuir, i alhora doncs, també anar a Madrid per parlar doncs, amb senadores, en aquest cas, i amb diputats, per portar doncs, propostes i projectes que considerem importants per Vilafranca i que, malauradament, encara moltes d'elles es decideixen a Madrid. Bé, no, em sembla molt bé. És evident que ja els partits poden fer una mica el que creguin, o, lògicament, voluntat de sumar i d'adaptar-se. És veritat que ja hi ha un moviment, doncs, lògicament, d'alcaldes i de governs que s'estan movent per tots els temes que estàs comentant, que penso que és allà on s'ha de treballar, perquè hi ha unes taules ja de treball on s'estan impulsant això, però està bé que hi hagi algú pues, que també se sabe, que intenti assabentar-se una mica de què hi ha. No, suposo pel que has dit que tampoc vau aclarir gaire cosa, però és el fet de que ja hi ha una voluntat, hi ha projectes que estan sobre la taula, per exemple, el tema del tren de mercaderies que passi per Lleida, això és una cosa que s'està treballant des de fa molt de temps, sobretot des de la Generalitat, perquè allà és on s'està mirant, perquè l'Estat al final des de Madrid, tot això es veu molt petit. Llavors, si la ratlla passa per aquí o passa per una mica més amunt, en el fons tant els hi fa. Però és veritat que ells el que miren és estalviar-se el màxim de diners i de feina. Aquí és on els hem de fer veure que realment aquesta és la millor opció. Amb el tema d'ADIF, bueno, nosaltres hi anem avançant. A nivell tècnic s'està avançant molt. Pràcticament està molt, molt treballat el tema, perquè hi havia un tema molt important, que és que les obres, com has dit, tenim 20 milions d'euros, que no és poca broma, els tenim allà congelats per pagar les obres de cobriment de la via, d'acord amb un conveni que van signar en el seu moment el govern que hi havia a Vilafranca. Nosaltres vam votar en contra, bueno, evidentment és el que ens hem trobat i en aquell moment ara tenim una cosa que hem de fer-hi front, però no paguem, com tots sabeu, nosaltres, aquí és la nostra mesura de pressió, allò que dius a vegades has de tenir alguna eina i amb qualsevol negociació sempre és bo, no paguem aquests diners fins que no ens solucionin el tema de la cobertura fins al pont de Moja, perquè aquest és un tema que pensem que és cabdal i a nivell tècnic s'està treballant molt amb això i sembla que ja hi ha alguna cosa, el que passa que, clar, a nivell polític, pues hi ha unes certes dificultats. Nosaltres, evidentment, amb qui hem de parlar això és a dalt de tot, amb ADIF, vull dir, si no parles amb el president i amb el director general d'infraestructures, és molt difícil que això avanci. I ja hi hem parlat, però ens van donant llargues. El problema és que ADIF, el president, l'han canviat en els últims 10 anys, l'han canviat 8 vegades. Vull dir que, clar, això també és un problema. Cada cop que hi ha un canvi de govern o unes eleccions noves, no sé què, canvien el president, i llavors el nou no sap d'acabar, has de tornar allà a explicar, i és una mica farragós. Però, bueno, de moment, mira, escolta'm, no paguem, que això és la nostra eina, i si algun dia... Bueno, una cosa que estem intentant aconseguir és que, per exemple, ens surti més barat, no? Que ens costi més, menys. En comptes de 20, que ens en costi 12, o ens en costi 14. Bueno, però el problema... Perquè així tindrem més diners per Vilafranca per poder fer coses. Jo espero que els altres 8 o 6 que quedin tinguin un objectiu social important, que ho necessitem. Bueno, seria per inversions, en tot cas. És igual, la qüestió és que poguéssim utilitzar-los. Però fa no res, estàvem parlant de l'1 d'octubre, anaven i deien que al final cada un va pel seu camí i això és una expressió més de anem per cada un per el seu camí. I al final el problema de Rodalies el continuen tenint els nostres veïns. No, i no estem donant solucions i no estem pressionant d'una forma forta per evitar que això passi. I el que tampoc crec que podem dir és que bueno, doncs nosaltres tenim els diners i ja està, perquè hi ha veïns que estan afectats dels sorolls, de les esquerdes que tenen i de més perquè no hi ha aquesta cobertura de la via. I de les hores que se triga a Barcelona. Exacte, i no? I mil coses que genera tot el que és el problema. A nivell polític no podem incidir, jo crec que sí. De fet, nosaltres ens vam reunir amb un director general allà. Vull dir que... I ens va dir que estava avançat, que estan treballant i que està avançat i que hi havia un conveni. Però llavors no... Com s'està treballant, no? Bueno, però a nivell polític no... Però, perdona, hi ha un petit retret. A lo millor, amb més gent i amb més persones i amb més moviments polítics amb vosaltres, hauria estat bé també aquest viatge. Bueno, a vegades tinc la sensació de que sempre estem en campanya. I ens fem moltes fotos.
Bueno, amb tot el carinyo del món. Sí, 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 sí. Però també crec que és important també que ens estem trobant amb un govern local aquí a Vilafranca, ja, que no hi ha cap mena de transparència i que no ens explica les coses. Perquè això, aquesta pregunta de dir, l'hem passat per escrit als plens i oral als plens. I la resposta tota sempre està nula. Món. Però l'Ajuntament són més grups polítics. Sí. Sí, el que passa que quan vas a parlar amb aquesta gent, volen parlar amb l'alcalde. O sigui, aquesta gent no... Allò que vagi jo, que jo ja dic, jo sóc el govern. Si em diuen aquí, el president d'Adif es vol parlar amb l'alcalde, no parla amb qualsevol altre. I llavors això passa no només amb Vilafranca, sinó, com he dit abans, amb tot un grup d'alcaldes i de diputats i de persones del govern de Catalunya han anat conjuntament, perquè aquí hi ha temes que no és només Vilafranca, aquí hem parlat de temes que tenen a veure amb territori. I llavors, clar... I... han d'anar ells, perquè és que si no t'agafen ni el telèfon ni et reben. Vull dir que... El problema és que aquest territori té molts problemes i a vegades no anem condicionats per solucionar aquests problemes. De fet, també he de dir que tornant de Madrid vam parlar amb el tinent alcalde, amb el Romero, i també vam parlar amb el Regull, no? En el Diep. Hem estat allà, posem-nos-hi mà estesa i treballem-hi. Sí, perquè sí. És que si no hi anem plegats, no? I a Madrid, doncs, potser podem anar-hi més junts i tenim més poder. De fet, hi ha el PSC i aquí l'Ajuntament també, Esquerra allà també té prou diputats, CUP també, Junts no sé, però en aquest cas com d'allò, però sí, sí. És això, vull dir, anem-hi i treballem-ho de cara, perquè el que no podem fer és tenir com tenim tota aquesta cobertura de la via amb aquests veïns, aquests 20 milions d'euros, i tot plegat, que és un nyap que tenim aquí al mig de Vilafranca. Per exemple, poso un exemple. Una de les coses que es va aconseguir en la negociació, que a vegades no ens en donem compte, és que, per exemple, els trens que passa l'AVE per Vilafranca passa més lent que abans. Sembla una tonteria, però això afecta al benestar de les persones, perquè és un tema de vibracions i de sorolls, que t'he de dir que encara n'hi ha, vull dir, encara, però com a mínim s'ha reduït una mica. Bueno, són petites coses que has d'aconseguir, però clar, estàvem totalment en contra, perquè clar, passava 300 per hora, passar 250, que dius, home, que també és una velocitat alta, però segons els tècnics això redueix moltíssim el que és les vibracions. El fet de passar a 300, doncs que abans hi passava, i llavors la gent estava supernerguitosa. Són petites detalls, ja ho dic, però... L'ideal seria que parés a Vilafranca. Sí, exacte. I tenir un tren directe a Barcelona, això seria l'ideal. Sí, més que passi a 250, aquesta és l'altre tema. Veritat. Mira, justament ahir vam estar parlant d'això amb tècnics. I de fet, recollint això, hi ha demanada una junta de portaveus de fa molt de temps per poder parlar tot el tema ferroviari, estació de tren, problemes de rodalies, cobertura de la via, i encara a hores d'ara s'ha de convocar i fa estona. I l'alcalde Regull es va comprometre, no sé si 3 o 4 plens anteriors o 2, a que sí, la farem perquè és un tema molt important i encara a hores d'ara no està convocada. Per tant, hi ha molta feina. Segurament, hi ha molta... s'està pendent d'això, no? Bueno, però s'està pendent, però hi ha molts altres temes per parlar i almenys per explicar, mira, s'està pendent d'això, com podem avançar-hi més amb el poder o l'ajut que té tothom. Jo crec que al final tinc una sensació, no sé si... que crec que és una mica generalitzada, no? Que n'hi ha uns temes que ens falta professionalitat als polítics. I entomar-lo de forma professional. Al final, Xus, al final ha arribat. Al final de la tertúlia em refereixo. Ha arribat ara perquè ja no ens queda més temps. Agraïts, com sempre, per la vostra participació en aquest espai de tertúlia i de debat. I nosaltres que ho deixem aquí. És divendres, per tant, que tingueu un bon cap de setmana i tornem el proper dilluns. Adéu-siau.